Més qüestions. L'Institut de Biomecànica de València està desenvolupant instruments mitjançant models tèrmics per aplicar-los al disseny de productes innovadors en diferents sectors. Aplicar mesures preventives contra l'estrès tèrmic i els cops de calor són l'objectiu del projecte. 4 dècades després de córrer en la primera marató de València, la passió per l'atletisme d'Eduardo l'ha portat a participar en un projecte que analitza els canvis de temperatura en situacions de sobrecàrrega extrema. Lo que buscamos es esa variabilidad de la población. I mitjançant les imatges obtingudes per càmeres tèrmiques, Estamos mezclando imágenes térmicas, señales, sensores del cuerpo humano con imágenes térmicas e inteligencia artificial. Estamos automatizando y detectando cosas que a simple vista no detectábamos antes. el projecte l'està desenvolupant l'Institut Valencià de Biomecànica i segueix 3 línies d'investigació. La primera, la sanitària, que ajuda en les labors de vigilància i ajuda al diagnòstic. En salud hemos estado aplicando cómo afectan las varices y el seguimiento de tratamientos. Luego tenemos en salud laboral, On l'estudi és fonamental per a desenvolupar les peces laborals del futur que protegisquen els treballadors. hay trabajadores que, por ejemplo, con el caso de los EPIs, llevan un uniforme muy cerrado que no deja transpirar muchas horas y aumenta su temperatura corporal. Una aplicació que també es trasllada a les peces esportives. Fijan o evitan la sudoración. Puede hacer que los corredores vayamos mucho más confortables a la hora de participar en competiciones y sobre todo de los entrenamientos. L'objectiu del projecte és millorar la salut i la qualitat de vida de les persones.